Simplement recordar la figura d'una persona que possiblement per a la majoria de vostès no siga tan coneguda perquè són d'una generació menor, però era Josep Bort, més conegut per Polesso, que era un dels versadors d'Eivissa. Precisament va ser enregistrat per la Generalitat de Catalunya farà molts anys per Josep Cribiller, que va ser el director, si mal no recorde, del Centre de Cultura Popular i Tradicional en una de les gravacions. Tristament ha faltat fa uns mesos, però està la veu del fill recordant els versos del pare. Per tant, la tradició del cant enversat per cota de 6 paraules, que és la manera de dir en les Terres de l'Ebre, a les cotes, o no, més que jota, s'ha dit sempre cota, a la cota de 6 versos. Era una forma que se va crear posteriorment a la de 4. S'enversava per 4 versos i després l'estrofa va passar a 6 versos. Doncs aquest personatge, aquesta persona, era un dels referents que hi havia en aquesta comarca i que s'enfrontava amb cantadors d'altres zones, com per exemple era Caragol de la Cava o Carrinyo de Tortosa. Per tant, és una tradició que, tot i que estava en franca decadència en aquesta zona, doncs ha existit. Quin ha sigut l'objectiu dels organitzadors del primer campus de música i ball populars a les Terres de l'Ebre? Doncs el que volíem era repetir una miqueta el sistema o el tipus de mostres que s'està fent per diferents zones de la península i en què es junten no només el cant enversat de la zona, el cant enversat propi, sinó que últimament se combinen altres territoris perquè mostren també la seva manera d'enversar. Realment en Catalunya, igual que en València o igual que en altres zones, existeixen aquest tipus de tradicions. Recordem, per exemple, el País Basc en els versolaris, Galícia en els fiadeiros, València i les Terres de l'Ebre en la paraula enversadors, que és la paraula del català que hem de mantenir i que s'ha dit sempre. I què hem decidit? Doncs representar aquesta tradició del vers, de l'art d'improvisar en 3 territoris. Primer en Múrcia, és un territori on l'art d'enversar ha arribat a cotes molt importants i hi ha una saga de troveros, que és com es diu allí a aquesta figura, coneguda, i gràcies a que un dels companys del campus és una de les persones destacades, doncs van pensar que Múrcia podia estar ben representada. Després estan també uns altres amics, també del campus i de moltes de les persones que estem aquí, que són els amics de València, que també faran una mostra del seu cant, del cant d'estil valencià, com es diu, en els seus diferents bares o en els seus diferents estils, i després està l'estil que vostès ja coneixen més, que és l'estil de la cota enversada de les Terres de l'Ebre. Bé, possiblement per als que no estiguin una miqueta avesats al tema, explicar que en la tradició de l'art d'improvisar la figura del cantador i la figura de l'enversador pot coincidir o no. En aquest cas, en la tradició valenciana, pot donar-se el cas que un cantador pugui enversar-se a si mateix, però el caràcter melismàtic dels temes fa que possiblement fa que hi hagi un cantador i també un enversador. Per tant, mentre que en Catalunya vostès veuran que el mateix cantador enversa, és el que estan acostumats a veure, i en Múrcia també, en la tradició valenciana veuran que hi ha 2 figures diferents. De fet, una tercera figura que ahir els que vau tindre ocasió de veure la ronda pels carrers és la figura del llistero, que ahir l'amic Ferran, el tècnic, va fer, i el llistero és la persona que va pels carrers parant on diu, doncs aquí s'ha de cantar, no? Però bueno, en aquest cas no hem d'anar rodant a ningú, d'acord? Bé, simplement per presentar, i amb això acabe, explicar que de Múrcia el versador, el trovero, com diuen allí, és Emilio del Carmelo Tomàs Loba, conegut en el món del trobo com Emilio de Patiño. S'acompanyarà d'alguns músics amics, ja siga del So d'Alacant o de la Rondalla de Sofia. En representació del País Valencià està Josep Aparici, de Godella, Teresa Segarra, de Paterna,
que són els cantadors, Rafael Solves, que farà de músic juntament amb altres músics amics tots, i José Mí Sánchez, que és el versador. I per la tradició de Catalunya i de les Terres de l'Ebre està Juanito Aragonès, que és de Roquetes i que és el més veterà, amb 72 anys, acompanyada de Sofía Morales, que precisament cal destacar que a banda que és companya del campus i una miqueta artífex de tot este fandango que hem muntat en Móra d'Ebre, ho estem muntant cada setmana, doncs és la primera dona que s'acompanya en les Terres de l'Ebre, la primera dona que en versa i que s'acompanya de la seva pròpia rondalla. A la qual cosa és de destacar que també la dona s'incorpore en aquests espais. I ja sense més dilació fem un aplaudiment general. I ja aniré explicant a poc perquè estem entre família, és la primera volta que es fa i espereu que sigueu indulgents si hi ha alguna errada, però simplement explicarem. Ara simplement cada territori farà una mostra. Després vindrà una segona part que ja explicarem. I bé, comencem en Múrcia, en Emilio del Carmelo Tomaslova, Emilio de Pastor. Buenas noches, me van a permitir que hable en castellano porque intento ver el catalán, pero lo hablo muy mal, la verdad. Me cuesta mucho conjugar los verbos. Será cuestión de acostumbrarme poco a poco, ¿no? Murcia es un sitio que, bueno, está, como solemos decir los murcianos, en tierra de nadie, ahí en la periferia, y ha sido un sitio durante mucho tiempo bastante pobre, una zona donde el mundo campesino ha dado lugar a que manifestaciones musicales estén muy vivas. Cuando yo digo muy vivas, no estoy hablando de solo agrupaciones folclóricas, que las hay, y muchas. Estoy hablando de cuadrillas tradicionales. Gente joven que se junta con la gente mayor y tocan lo de antes. Algunas compañeras me lo preguntaban del campus, ¿no? Que cómo eran las agrupaciones. Pues bueno, ahí se llaman cuadrillas. Las cuadrillas son grupos de músicos que generalmente para Navidad salen a pedir el aguinaldo, que decimos en Murcia, que es el aguinaldo, la cuestación, pero es también el canto. En Murcia es la cuestación, la limosna, pero el canto. En Navidad, cuando llega ese ciclo hermoso, que empieza en la Purísima Concepción, la víspera siempre, y acaba pues en Reyes, en San Antón, ya saben ustedes, hasta San Antón Pacuasón, y también hasta la Candelaria, ¿de acuerdo? Y es muy bonito porque el aguinaldo es una muestra popular, de trobo popular, que está en Murallo, de 4 versos, ¿de acuerdo? Pero luego también se ha desarrollado una gama también popular de 5 versos, que es la malagueña, que es la quintilla, que se suele acompañar por malagueña. Y luego hay otra versión de trobo más profesional, o trobo de escuela, donde realmente se trabaja la consonancia. ¿Cuándo digo yo qué significa consonancia? Pues que, por ejemplo, fino rima con destino, ¿de acuerdo? Pero la asonancia es fino que rima, yo qué sé, con lío. Eso sería asonancia. Es decir, el trobo popular es más imperfecto, pero es hermoso porque tiene mucha chispa, y el trobo profesional de escuela trabaja el sentido y la rima, sobre todo la rima. Bueno, suele ser habitual que, bueno, yo siempre presento a mis compañeros, ¿no? Con un cariño constante, sin poderme reprimir por si no fuera bastante, quiero presentarle a Luis, que ha venido de Alicante. Y haciendo la copla graciosa, si yo presenté a Luis, tan solo diré una cosa: no me olvido yo de Enric, que ha venido de Tortosa. Yo, Emilio, el del violín, con cariño lo destaco por ser un gran paladín. Les presento ahora a Paco, que es un poco parlanchín. Ya que me están escuchando con cariño, bien lo cuento. Lo van bien o falteando. A Alex Torres les presento, que es el mejor cantando. Me he convertido en fan de este chico cantando porque lo hace muy bien, la verdad. En fin. Con un cariño afable a esta tierra he venido, con un gesto distinguido para todo el respetable.
con un gesto incansable. Me dejaré hasta la uña, y donde el arte se acuña con un lindo requiebro, mando un viva a Mora de Ebro y también a Cataluña. Esto que he hecho ya es la 10ª, es un colofón más alto, el trobo de escuela ya más profesional, que se sitúa en 3 sitios en el pueblo. No donde he nacido, aunque me llaman Emilio de Patiño. Me llaman Emilio de Patiño porque toco en la cuadrilla de auroros, aurorés, campanilleros, los que salían con el Rosario de la Aurora. Salgo con ellos, ¿no? Entonces, pues claro, la gente me identifica con eso, con esa vinculación, pero de hecho vivo ahí y bueno, en fin. Una de las escuelas es la de Patiño, otra escuela de trobo es la de Lorca, y la más importante es la escuela de trobo de Cartagena, muy asociada con el cante flamenco de la Unión, que todos habrán oído hablar de la famosa lámpara minera. Pues ahí hay una gran sede de trobo. Y bueno, sin nada más, porque quiero dar paso a mis compañeros, porque sé que vamos apretados de tiempo, porque hay que repartirlo, porque hay que ser consecuente y consciente, y sobre todo amigo. Bueno, pues vamos a hacer una muestra de trobo por malagueña, porque la poesía sin música no es poesía prácticamente, ya lo decían los poetas franceses, ¿no? Y como bien ha dicho, en Murcia se puede trobar cantando, pero también está la figura del chivato o el lazarillo, ¿de acuerdo? Que es el que chiva realmente a una persona más ducha, es decir, con mayor actitud para cantar, ¿de acuerdo? Bueno, yo cantaré humildemente como pueda y haré lo mejor que pueda. Lo importante siempre decimos que es la poesía. Lo que pasa es que la gente que suele decir, no, lo importante es la poesía, es porque no cantan muy bien. Pero bueno, yo intentaré que se fijen más en la poesía. Bueno, vamos a ver. Vamos a hacerlo esto original, porque siempre habrá alguno que diga, esto lo lleva preparado. Míralo. Esto lo lleva preparado. Que eres un impostor. No soy impostor. Vamos a ver, ¿de qué quieren ustedes que hable? De lo que sea, bueno. Del aire. Del aire. Y del verano. Del verano. Del castillo. Del castillo. Y del río. Venga, del río. De los mosquitos del río, venga. La mosca negra. La mosca negra. Bueno, yo no sé si trobaré algo de lo que han dicho, porque ni me acuerdo ya. Vamos a trobar por malagueña, ¿de acuerdo? Que es uno de los cantos más extendidos, más populares. Se puede trobar o por malagueña flamenca, donde los tercios son más largos en el flamenco, ¿de acuerdo? Pero vamos a hacer por malagueña de baile, lo cual también tiene un grado de dificultad, porque apenas tienes tiempo para pensar, ¿de acuerdo? Bueno, cuando quieran ustedes pueden empezar.
bueno, pues ja heu vist una mostra del que és l'Almurcià. I bé, igual possiblement després veurem una miqueta Emília i bueno, havíem dit de fer la segona de demanar al públic alguna cosa, pues inclús ell ja havia demanat al principi, però ja ho farem una miqueta després. Passem ara a l'altra zona convidada, igualment podria dir que és una zona que els que ens hem dedicat a l'etnografia, a l'etnologia, a la música tradicional, per a nosaltres no sé si dir germana, perquè realment és que és bessona, o sigui, és un món musical que són València respecte a les Terres de l'Ebre. Evidentment hi ha diferències, com en totes les coses, i en el camp d'estil valencià, que és el que més ha quedat, en el que queda viu, en els gèneres que queden vius, hi ha una diferència respecte al que és la cota enversada. Però l'art d'enversada és el mateix. Aquí possiblement es fa per quarteta, no sé si s'ha arribat a dir per quinteta, perdó, és veritat, al revés. I bé, també veuran una diferent mostra i Josemi, que també ho explica millor que jo, també hi ha la seva i explicarà. Simplement matisar per a aquells que tant que venen al curs de Campus de Móra com als de general, perquè este campus s'ha fet per a difondre a tots el que és el patrimoni, tant els alumnes que reben una formació directa com als altres, i des de l'equip de campus això està clar des del primer dia, el que volem és difondre el coneixement, que sapigueu que el que acaba de cantar és una cosa que aquí a la comarca, a les Terres de l'Ebre, es deia la granaïna. Precisament l'altre dia m'informaven d'un investigador que el canalero en privat practicava la granaïna no com a vers, sinó era amant d'escoltar aquest tipus de música. I això era molt normal, inclús en els cantadors d'estil, corregiu-me si m'enganye, de conèixer el flamenco i de conèixer inclús la jota aragonesa com a estil, i en aquest sentit crec que també ens pot donar una lliçó. Per tant, com veieu, estem trencant barreres i fer sabedors a tots que el coneixement és mutu i que a voltes les fronteres no són tantes com les que ens pensem. Simplement és que cal furgar i veure que el patrimoni és compartit. Per tant, passa a València i que Josemi i els seus expliquen el seu art. Un aplaudiment. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit i bona hora. Toca, toca.
anem per la de l'1. Algo molt paregut a el que ha fet el resto de companyies de Múrcia. Fandango. Ara que estem així, que estem una miqueta, al País Valencià tot el que diguem l'1 i 2, l'1 i 12, l'1 de Tàrbena, l'1 de tal i qual, tot el que duga l'1 és una variant del fandango. Què? Canta jo o canta ell una altra volta? Qui t'agrada més? Oh, Ai, que compromís. No, cada un el seu estil. Ai, ai, volia arribar jo. Ara, ojo, si hi ha una trompesada o algun acord d'ajuntament per part de la rondalla, el que diem, també ho diré, Un 12. Un 12. Bueno, com heu comprovat, no cal que diga ja com canta així del... Porta podetes cantar, però no ho fa mal. Jo li diré més per el planet, vull dir, el cant d'estil valencià, els cantaors, dependís de les aptituds que tinguen, del diafragma, o tiren per el cant pla o tiren per el cant que fa este senyor requintat. Jo, si me permitiu, seguiré en el cant planet. Que passa més faena. Ahora. Ara ho faràs més a gust. Ara potser el faràs més requintadet, Ai, va! Ahí va la meva xica! I
Perquè morava lligat Va bé, amunt, amunt! i han trobat bona acollida. Valencianes per la del Ull2. Ella també és coneix per l'Horta. Toqueu l'Horta. Vinga! Ara és com m'he rehabilitat per estudiar. No. Emilio la poesía.
pues arriba l'hora de la terra, de la gent d'aquí, i bé, simplement explicar el que ja sabeu moltes vegades, però la tradició de la cota enversada evidentment emparenta en la tradició que hi ha a Aragó, ja està més que documentat la influència que hi ha en Tortosa d'antics quadros, els quadros de jota o cantadors de jota que acudien a Tortosa i a diferents poblacions de les places de bosc, no només per a cantar, sinó per a fer concursos. De fet, en les dues comarques del sur, en Baix d'Ebre i Montsià, el ball de cota, que m'he estat parlant estos dies en el campus, és el que queda adaptat al cant. El ball tradicional, que per exemple aquí existia, no és realment el que s'adapta en l'últim estadi ja en els cantadors de cota. Simplement ells canten i els balladors, com canten i hi ha rondalles, apliquen les mudances de ball. Però són dos mons diferents, el cant de la jota enversada i el ball de la cota, que estem veient en el campus estos dos mons. Simplement explicar també que és Perot, que és un cantador d'aquí de la terra, que canvia i introdueix del vers de 4 al vers de 6. I es fa d'alguna manera molt més artístic, i este precisament era el tipus d'estrofa que controlava Polesso, que era este cantador que hem dit que era de Tivissa. Sabien versar per 4 paraules, com diu encara aquí, aquesta paraula tan bonica, dir paraula al vers, 4 paraules, com també es diu en Mallorca i en València, perdó, és veritat, i mots, que diu Joan Lluís me corregirà si no, a les illes, o sigui, aquesta paraula que també no només significa paraula, sinó que significa el vers. I bé, com he dit, que Juanito i Sofia i la seva rondalla que ens facin la mostra del seu art també. Un aplaudiment. La formació que veureu aquí avui és una formació nova, no és tradicional. Dolçaina, flauta travessera, trombó de pistons. El que sí és tradicional és la corda, guitarra i guitarró, que és la que acompanya sempre els cantadors. La tendència va ser a principi de segle, quan van entrar els instruments de banda, la tendència de tota Europa, se van instaurar els instruments de banda dins la rondalla, van desplaçar el llaüt i la bandúrria i el violí, i nosaltres el que fem és una formació de nova fornada, però és que tinguéssiu en compte que la rondalla de corda, quan a vegades la sentim tocar, no vol dir que sigui d'origen aragonesa, sinó que aquí també la rondalla de corda tenia el seu espai. Por pinta de estar sentado. Bona nit a tothom. Bona nit. A veure. Hola! Vinga ja. A tothom, aquí los vull saludar. Soc Juanito el de Roquetes i us han vingut a cantar aquí al poble de Mora per a que puguem disfrutar.
saludar. Bona nit, senyor Pinyol, espero li ha d'agradar. Nosaltres hem fet tot l'esforç per a que pugui disfrutar. Alegria vos dic, gràcies a tothom vull donar. Han hi hagut impediments perquè això es pugui celebrar. Este campus tan bonic que mai crec se perdrà. Que bon ambient, allí a mi m'han de trobar, sempre que sigui així, que tots puguem disfrutar i en sana alegria volvemos ho hem de passar.
roveros de Murcia, yo les quiero saludar. También a los de Valencia, que no los puedo olvidar. Felicitar a Teresa por su magnífico cantar. De València, jo ho vull felicitar. No us penseu que això és així, que m'havia d'oblidar. Pues té ell un bon pinyol per a poder bé cantar. Pues dono la despedida, però després hem de tornar. Descansarem un moment, vosaltres han d'actuar i cantarem el que vulguem i com bé hasta demà. ¡Vámonos! Arriba el moment de deixar l'instrument i prendre l'aliment. Molt bé, deixar l'instrument i prendre l'aliment. Els castellans igual, però... Bueno, pues bé, ja hem fet el primer bloc, que és conèixer la tradició. També matisar una cosa, i de veritat a mi m'arriba les paraules de determinades persones que considero amigues, i és perquè quede clar que els impediments que s'han tingut aquí mai han vingut per part de l'Ajuntament ni per part de les institucions que donen suport a aquest projecte. Venen d'altres persones i d'interessos que no han volgut, i vull dir-ho clarament, que aquest campus se faça. I hasta aquí puedo leer.